Catosfera, cinquena trobada del sector 2.0 a Catalunya, 28 i 29 de setembre al Teatre Auditori de Granollers. Bé, és un plaer tornar a ser a la Catosfera perquè jo crec que jo i uns quants més som els únics que han vingut cada any des de l'inici i a més som cosins germans a la Catosfera i als Premis Blocs perquè la Catosfera va començar fa 5 anys a un mes de març o febrer i nosaltres vam començar a l'octubre d'aquell mateix any i per tant també fem 5 anys enguany i per ja fer la falca d'entrada doncs us convido a tots a que vingueu divendres que ve, dia 5 d'octubre a Reus, on fem la 5a edició dels Premis Blocs a Catalunya. Avui estem el Xavi i jo, que som tots dos membres d'Estip.cat i una mica la gent de la Catosfera ens va dir bé, com que som cosins germans, perquè no acabeu vosaltres la Catosfera i parleu d'això, de l'origen, d'on venim tots, que són els blocs, i cap a on anem, per fer una mica la cloenda d'aquesta Catosfera fantàstica. A més, hem d'agrair molt també a l'Ajuntament i a Tirabol que hagin sigut capaços de mantenir 5 anys aquesta història, perquè tampoc és tan fàcil, i això ho sabem els que organitzem coses. I a vosaltres, sobretot, perquè un dissabte a la tarda plovent, el que millor es dona és estar al sofà amb la manteta i mirant una pel·li, però si sou capaços d'estar aquí encara, doncs us ho agraïm doblement. Els blogs a l'era Twitter, nosaltres el que farem serà fer una intervenció conjunta, la presentació la fem el Xavi i jo junts, llavors jo parlaré una mica més de blogs, ell parlarà una mica més de Twitter i després acabem junts. Jo he utilitzat Prezi i espero que funcioni. Ara no funciona, com fan totes les... Si hi ha algú darrere que em fa el favor de passar-ho, ok. A mi m'agrada més Prezi que les presentacions clàssiques perquè necessito més moviment i l'audiovisual jo crec que és una mica el futur que tenim. El blog és un contenidor, és interactiu, és bidireccional, és múltiple, és senzill, és barat. Barat em sembla que en català no està ben escrit, és una falta d'ortografia molt greu que jo no hauria de fer, i independent. Quan vam començar tots fa uns anys, i aquí hi ha gent que ja tenia blog fa molt de temps, a escriure en els blogs, doncs era com una espècie d'alliberament. No calia demanar-li a l'editor de torn que et deixés publicar un article, no calia demanar que algú tenia alguna mica amb un mitjà per poder escriure alguna cosa, sinó que era fàcil i senzill, entraves a Blogger, te feies un blog ràpid i escrivies. Llavors la gràcia de l'assumpte era aconseguir escriure bé i escriure coses interessants perquè la gent et seguís. Això va significar que la gent ens vam adonar que hi havia altres mitjans que eren molt diferents del que fins a aquell moment havia sigut la web com a web. La web és un tauler d'anuncis on la gent escriu coses però no hi ha més. El blog va significar la porta oberta al 2.0 en realitat, perquè era el lloc on no només escrivia l'autor o autora, sinó que també hi havia gent que podia preguntar i per tant estava ja modificant el contingut del que tu havies posat allà. Llavors aquesta va ser la veritable revolució del blog en aquell moment. Jo ahir vaig posar en la intervenció que van fer el Ganyet i el Jordi Urbea que al final van acabar parlant de diaris i del repte que tenien els mitjans de comunicació en aquell moment i vaig posar a Twitter una frase que era els editors en aquell moment han perdut el poder de dir-nos què és el que és rellevant i què és el que no a les notícies. Nosaltres les notícies les llegim a Twitter i per tant, encara que l'editor de La Razón o de La Vanguardia hagin posat la notícia més important a dalt de tot perquè la veiem nosaltres a Twitter llegint més aviat un altre que estava a baix de tot i que ells no l'havien posat a dalt. Aquesta decisió individual i personal de la gent per poder informar-se va començar quan vam començar a escriure blogs la gent i vam començar a dir coses pel nostre compte. De fet, és una mica com... Jo a vegades ho comparo, clar, no puc deixar de ser antropòloga, amb la separació entre els catòlics i els ortodoxos o quan la Bíblia es va interpretar d'una altra manera i Luther va interpretar el que s'havia escrit fa 2000 anys d'una altra manera. Algú va tenir la idea que no tot el que es deia des de Roma era veritat i d'aquí va haver un cisma important. Jo això ho comparo bastant amb els blogs. En el moment en què tu com a persona pots interpretar una notícia o un coneixement des d'un altre punt de vista, fas un cisma en la informació. I per tant això és el que ens va donar vida d'una altra manera. A partir d'aquí, algú em passa? És que no m'agafa l'assumpte. El que hem fet amb el Xavi ha sigut agafar de 3 llengües, justament perquè com que a internet
els territoris no existeixen, les divisions són lingüístiques, com abans comentaven el Jordi i l'Albert. En 3 llengües he agafat, diguéssim, els top 10 dels blogs que hi ha en aquest moment. Evidentment, el català, la gent que es presenta als Premis Blogs, i el Buidat, el dia 5 us direm quins són els top 10 d'aquest any, i això ho podeu mirar en el nostre web. Passeu, sisplau. Qui està amb l'ordinador? Estan allà? Aquest és el Tecnorati, que ja coneixeu, i és on surten, diguéssim, els blogs més, els tops en llengua anglesa. Si us fixeu, aquest és interessant perquè el primer és The Huffington Post, que va sorgir com un blog d'una senyora que va començar a escriure coses pel seu compte i que en aquest moment ja l'han comprat uns mitjans de comunicació clàssics, com pot ser El País aquí, o com pot ser als Estats Units, em sembla que és el New York Times, o no sé quin és hi ha un diari que ara no recordo qui és, que és el que l'ha comprat. Aquest ja ha fet el pas, o sigui, ja se n'han adonat que aquest blog s'havia d'incorporar a la informació generalista perquè si no es perdia una quantitat de persones que llegien aquest blog que es perdien dels diaris tradicionals. Per tant, fixeu-vos que aquest ja ha fet el pas, ha tornat a l'origen. Aquest segueix estant controlat per un mitjà de comunicació tradicional encara que es presenta com un blog. Fixeu-vos que aquí ja tenim una punta de canvi. I aquest és un que he agafat en castellà, que és dels millors blogs en castellà, en espanyol, però que el primer és el de l'Enrique Dans, en aquest moment. Aquí entraríem a la discussió de si les persones que escriuen blogs encara són independents o no. I aquí sí que també hauríem de parlar molt. Llavors, us he fet una sèrie de captures de pantalla dels blogs que hem comentat fins ara. Aquest és el Huffington, i si us fixeu, la part més important és audiovisual, és una foto enorme, quan tu entres al Huffington el primer que veus és això. Per tant, la seva informació, perquè sigui rellevant i tu te la miris, la que ells volen que tu et miris, és una fotografia, no és un enllaç, no és un escrit. Aquesta és la de Microsiervos, que és la segona en castellà, i també va pel mateix camí, però no és igual de bonica, és una mica més tètrica, diguéssim. I la següent, que és una en català, és un dels blogs que participen als Premis Blogs i que fixeu-vos que té una característica molt diferent dels altres dos. No és un blog que està comprat per un mitjà de comunicació, no és un blog com Microsiervos, és un blog que ha sorgit d'un programa de RAC1 i que, a més, en aquest moment el que està fent és recollir una mica l'activitat que hi ha a la xarxa i a Twitter i convertir-la en un producte, en un model de negoci. Per tant, aquí ja és interessant, hi ha una primera, diguéssim, mostra de la interacció que hi ha entre Twitter i els blogs. Són filaristes als Premis Blogs Catalunya, el divendres sabrem si guanyen o no. Llavors, a partir d'aquí, nosaltres, com a persones que formem part d'STIC i en general, el que ens sembla és que el blog en realitat segueix sent la base contenidora de tota la resta de les xarxes. Un ha de decidir quina és la seva identitat digital i és impossible que estigui a totes perquè si no seria absurd, però sí que pot decidir a partir del seu blog que ell està present a Facebook o està present a Twitter o està present a Pinterest o allà on sigui i el blog li recull perquè tu ara pots agafar i posar-te un gadget i al costat veure quin és el teu timeline de Twitter o posar les fotos que fiques a Instagram, etc. Per tant, fixeu-vos que la lluita en realitat és una lluita de contingut propi, és una lluita i una decisió que tenen les persones. Per això la nostra proposta és, no funciona, ara, dintre dels blogs estan tota la resta de les coses que tu puguis gestionar. Com ho gestiones, com és la interacció? Doncs ara el Xavi parlarà una mica d'això. Bueno, jo, d'una manera molt ràpida, perquè és tard i vol ploure, de fet no vol ploure, està plovent molt, almenys plovia molt quan hem pujat fins aquí. Parlar de Twitter després de l'excel·lent presentació que ens ha fet l'Albert del Twitter en català és com a complicat, però al final del dia tots els que esteu aquí sou heavy users, segurament els que estan seguint per l'streaming és més que probable també. Donar-vos 5 pinzellades de quina és l'opinió que nosaltres tenim al voltant de Twitter i de les integracions que Twitter pot tenir amb el món dels blogs. No perdem de vista una cosa, que el món dels blogs, això que deia la Trina és molt interessant, és tremendament interessant, el fet que ens donava la llibertat d'escriure un blog.
escriure un blog, simplement anaves a WordPress, anaves a Blogspot, obries el blog i punto. Si us pregunto a vosaltres quants blogs teniu cadascun de vosaltres, és més que probable que hi hagi molta gent que tingui no un, 2, 3, 4 o més, inclús. Ara, no perdem de vista una cosa. Qualsevol blocaire, si ve un editor d'un llibre i li diu escolta'm, jo voldria publicar això que escrius a la xarxa, és més que probable que es faci polvo i el primer que faci sigui recopilar les coses que ha escrit a la xarxa, que en teoria les fa per a que li vegin un cert número de persones, amb un llibre. Això té la força que té, és a dir, els mitjans de comunicació amb els quals nosaltres o els sistemes de comunicació amb què nosaltres ens hem basat fins ara, o amb els que ens hem anat educant, no són probablement els mateixos que els mitjans de comunicació amb els quals s'estan educant la canalla que està pujant avui en dia. Amb un nen d'aquí 10 anys o d'aquí 15 anys, quan li parlis d'un llibre, és probable que els conegui, segur que els coneixerà, n'hi haurà molts, la Trina en sap un niu de temes educatius referents en digitalització, però no tindrà aquest impacte súbita per arribar a casa i trucar a sa mare i dir-li «Mama, me publican un llibre», quan li pot dir en català «Mama, em publiquen un llibre». Dit això, faig un pas cap a una altra banda. Sota el nostre punt de vista, la integració de Twitter, el blog és el contenidor de totes les altres xarxes socials, sigui Twitter, sigui Pinterest, sigui Facebook, sigui Instagram. Quines avantatges et dona, bàsicament? El fet que tu estàs activament com a usuari de Twitter i això et permet que, mitjançant els widgets que tens al costat, anar actualitzant sistemàticament el teu blog i, d'aquesta forma, els motors de búsqueda, si no estic errat, et referencien molt millor o vas tenint informació diferent que no pas una informació molt més estàtica. Altres qüestions interessants que poden tenir el fet d'escriure un blog. Quan una empresa a tu et pregunta què he de fer, obrir un blog, obrir un Twitter, obrir un Instagram o dedicar-me a fer el que sé fer, és difícil contestar-los. Fer un blog i fer-ho bé, els que en teniu, sabeu que porta força temps. Escriure un article per la gent que no són professionals per un blog et pot portar perfectament entre que et documentes, escrius, ho rellegeixes, edites, ho publicites en algun lloc o vas enviant-li a les persones que et van seguint entre 20 minuts i 2 hores a cada procés d'aquests d'actualització. És cert que quan tu estàs a Twitter, aquest procés, aquest temps, és pràcticament zero. Tu agafes i en els inicis de Twitter, no faré l'explicació aquella famosa de estoy con mis amigos, tengo muchos amigos, no penso explicar-la per aquí, però el fet és que Twitter és molt més dinàmic en aquesta activitat. Aquesta dinàmica el que et permet és un canal diferent per tal de poder promocionar els aspectes que tu estàs recollint o recopilant en un blog. Quan venia cap aquí, quan vam preparar aquesta xerrada amb la Trina, teníem dues opcions per fer-ho. O fèiem una enquesta ràpida a Twitter de què opinava la gent, els seguidors que teníem, sobre Twitter o sobre els blogs, o la relació entre Twitter i els blogs, o bé directament anar als blogs a llegir la informació d'algú altre que ja havia fet aquesta pregunta. D'una manera haguéssim tingut una resposta de la gent que ens està seguint i de l'altra manera et conforma l'opinió. Jo crec que el fet diferencial et ve per aquí. Sí que en Twitter tu pots tenir una conformació d'opinió, però en realitat el procés de reflexió entre el que tu escrius i el que vols, el que tu penses i el que escrius passa pel fet de fer-lo servir en els blogs. Només a tall d'exemple unes coses molt ràpides que han sortit o unes dades que han sortit darrerament. Amb la darrera campanya electoral, amb la campanya electoral del 2011, amb la campanya electoral no, durant un període que se va estudiar el 2011 als Estats Units, de 2 mesos, el número d'interaccions que va haver-hi per Twitter d'en Barack Obama va ser de 17 milions d'interaccions. Fer això en el món dels blogs és possible? Segur. És a dir, jo no sé vosaltres si us llegiu els programes electorals, jo reconec que no. Sí que me'ls llegeixo, però em va per la feina. Però és molt més fàcil i arribes d'una manera molt més directa amb gent que està amb la teva mateixa onda, amb el teu mateix mitjà de comunicació, mitjançant els twitters que mitjançant els blogs. Fem-ho amb un exemple ràpid. Si un blog és un programa electoral, un tuit és una ràfaga de 20 segons col·locada
a la portada, en qualsevol ràdio que està sentint. De manera molt ràpida, ja per finalitzar, un càlcul que he fet aquest matí abans de venir aquí, perquè moltes vegades diem que no escrivim els blogs perquè no tenim temps per escriure. Jo fa 4 anys que vaig entrar a Twitter, aproximadament. Porto uns 25.000 tuits escrits. Si contem que de promedi són 100 caràcters per cada tuit i que amb un full escrit amb lletra Arial, mida 11, i 1,2 punt d'espai, més o menys hi ha uns 1.800 caràcters, això dona 1.300 planes d'INA4 escrites sobre 1.500 dies que he estat a Twitter. Sí que no tinc temps per escriure, però diguéssim que aquesta afirmació es podia equilibrar una miqueta després de fer aquests números. Us recomano que us ho feu així més o menys per anar veient, perquè el número és esparverant. Ja no conto el temps que dediquem, quan estem a Twitter, a seguir enllaços i resseguir enllaços, que llavors l'afirmació de que s'està molt més temps per escriure un blog que per estar a Twitter, cau d'una manera esparverant. I llavors, a partir d'aquí, la nostra proposta és senzillament aquesta. En funció del que vosaltres vulgueu fer, necessiteu un blog o necessiteu Twitter o necessiteu les dues coses. En realitat, la decisió és quina és la teva identitat digital i com la vols fer, personal, professional o com sigui. I no són incompatibles, al contrari, justament perquè són canals molt diferents, són absolutament compatibles. I per tant, no és els blogs a l'era de Twitter, és els blogs, el Twitter, el Pinterest, etc. en l'era d'internet. Moltes gràcies.